Amb l'objectiu de conèixer de prop els treballs de preservació, el president de la Diputació de Barcelona, Salvador Esteve, va visitar el divendres 21 de febrer diversos indrets del Parc del Garraf. Situat entre les comarques del Baix Llobregat, l'Alt Penedès i el Garraf, el Parc del Garraf ocupa una extensió de 12.820 hectàrees. És un espai constituït per roca calcària rica en formes càrstiques, avencs, dolines i rasclers, i amb una vegetació pròpia, l'espècie més coneguda de la qual és el margalló. Salvador Esteve va fer la visita acompanyat del diputat d'Espais Naturals i Medi Ambient, Joan Puigdollers, el diputat adjunt d'Espais Naturals, Andreu Carreras, la diputada adjunta de Medi Ambient, Mercè Rius, i el portaveu adjunt del grup de Convergència i Unió, Ramon Castellano. També hi eren les alcaldesses de Gavà, Raquel Sánchez, Sant Pere de Ribes, Anna Gavaldà, i Begues, Mercè Esteve, i els alcaldes d'Avinyonet del Penedès, Oriol de la Cruz i Olivella, Joaquim Mas. La visita al parc es va iniciar a la Pleta, on hi ha situada l'oficina del Parc del Garraf. Allà el president va poder veure l'audiovisual del parc i l'exposició permanent sobre el programa del Pla de Seguiment i Conservació de l'Àliga perdiguera, que des de fa anys es fa d'aquest rapinyaire al Parc del Garraf. Com a president de la Diputació he volgut conèixer tots els parcs i avui he tocat el del Garraf, que com tots té una varietat de vegetació, de fauna, de coses que només es troben aquí molt interessants. Per tant, avui dedicarem tot el dia gairebé visitant totes les zones del parc. Ara m'han ensenyat aquests itineraris que es poden fer amb cadires de rodes, el material que tenen escrit en braille per les persones invidents, de cara a que puguin gaudir del parc les persones que tenen alguna discapacitat. El president va visitar la Vall d'en Joan, on hi ha l'antic abocador metropolità del Garraf, en funcionament des de l'any 1974 fins al 2006, en què fou clausurat, i va poder observar els treballs de restauració realitzats, en els que hi ha tingut un paper important el propi parc. Conté 26 milions de tones d'escombraries i genera 60.000 metres cúbics de residus lixiviats, per la qual cosa cal un important treball per retornar l'espai a la seva forma natural. Salvador Esteve també va visitar la finca de Can Vendrell, a l'antic nucli de Jafre, on s'estan fent treballs de recuperació forestal en aquesta àrea que va patir un important incendi forestal l'any 1982. En aquest indret es va fer l'alliberament de 2 exemplars de tortuga mediterrània, espècie que s'ha anat introduint al parc en els darrers anys després d'haver-se extingit. La visita va finalitzar a l'Escola de Natura Can Grau, un equipament propietat de la Diputació de Barcelona gestionat en règim de concessió administrativa per la Fundació Catalana de l'Esplai i Associació Catalana Cases de Colònies. Sorprenentment, en arribar a fer la visita, hi havia una guilla davant de la casa.